Bé, tallat perquè se m'havia quedat penjat i sóc horrible per a fer post-edició del vídeo, així que acabem amb un tercer vídeo. Simplement veure que anem a veure com funciona aquest control proporcional, i és que ara mateixa la referència està per baix, per tant hauria de baixar la luminositat conforme va baixant la làmpara, que és canviant l'amplitud de l'amplitud, i si baixarà la luminositat veuríem que tracta de pujar. Veiem que està entre aquesta posició, que si apropem la làmpara hi ha més luminositat i per tant tracta de baixar el cicle de treball per tal de que la làmpara emitisca menys, o en cas de que ho allunyem farà el contrari, i ho farà a major enrotllatge o farà amb més intensitat. El mateix podem provocar si canviem la referència. Així volem més intensitat, per tant augmenta, i si baixem volem menys intensitat, per tant el cicle de treball ha de baixar. Igual si baixem un poc més aconseguim l'efecte de cicle. Sobre el control proporcional anem a veure com implementaríem un control PID. Per això, bé, en la pràctica comenta els paràmetres a utilitzar, 0,1 que és el mateix, i 0,01 i 0,05. Per tant, anem a Proteus i anem a definir altres variables, que són k igual a 0,01 i kb igual a 0,05. A més, no ens val sols amb un error, ens cal saber l'error proporcional, l'error integral, l'error derivatiu i l'error actual. I per això també anem a fer un registre d'errors que anomenem directament inter. Anem a posar, per exemple, 5, que si no m'equivoco és el que fica la pràctica, i ho inicialitzem amb zeros. Això, en aquesta variable guardarem els 5 últims valors de l'error. Això seria la component proporcional de l'error. Anem a canviar out per error proporcional. Perdó, això seria l'error proporcional. Aquesta fórmula veurem després com la modifiquem per a incloure tota la fórmula que teniu al quadre de pràctiques. Anem a posar així que quedarà més clar. Proporcional. Continuem amb el derivat. Que serà que l'error derivatiu és igual a l'error proporcional menys l'error proporcional a l'error actual. Amb això fem un diferencial, una diferència en temps discret és equivalent a una derivada en temps continu. I finalment, integratiu, que aquest és un poc més complex i és on entrarà en joc anar emmagatzemant l'error successivament. Per tant, com són 5 valors, hem d'utilitzar un cicle for. I el que anem a fer és que el primer de cadascun dels valors va eliminar-se l'últim dels errors, de forma que anem emmagatzemant
En el 0 el valor del 1, en el 1 el valor del 2, en el 2 el valor del 3, en el 3 el valor del 4 i en el 4 no tenim 5, per tant no cal arribar fins al 4. El que farem a l'eixir és que l'error de 4 és igual a l'error proporcional que hem calculat. Inicialitzem l'error integratiu en 0 i l'error integral, com hem d'integrar en el temps continu, una integració equival a un sumatori. Perdó, és int igual a 0 i menor o igual de 4. Perdó, així, com havíem posat únicament menor, faríem 0, 1, 2, 3, per tant és correcte. I així arribem fins al 4 inclusiu. I més, perquè és el que fem a l'acabar cadascun dels cicles for. I l'error integral és igual a el sumatori de tots ells. Per tant segueix aquesta fórmula. Ja tenim els errors, per tant anem a calcular l'eixida. L'eixida té una memòria, un component proporcional, un component que és integratiu i un component que és derivatiu. Seria el proporcional. Després de tot això, saturem l'eixida i escriuríem. És important, abans d'eixir, actualitzar l'error actual amb l'error proporcional. Per al següent cicle poder integrar. D'acord, està inicialitzat. Estiu al fora i podem canviar-li direi que això afectaria els paràmetres a l'hora de dissenyar el PID. Este PID està dissenyat per a aquests paràmetres. De totes formes, com no tenim una variació de la LDR i conforme canviem la llum, en la simulació no inclou això, tampoc té massa rellevància. Ara tinc un error. No havia deixat així un punt i coma. I ara amb això anem a veure que és un funcionament distint. Ara està la referència a 0, per tant ha seguit fins a 0. Sabem que va haver una resposta quan fem un canvi ràpid de referència o amb això. I de la mateixa forma va haver una resposta integral, és a dir, conforme més temps estiguem amb error va anar més ràpid que va obtenir una resposta. Si la referència és un valor elevat, va anar augmentant. I veiem que ara ja no és un funcionament lineal, sinó que té un funcionament més complex i podem aconseguir que la resposta sigui més fluida. Amb això acabem la pràctica 12, l'última de les pràctiques. Aquesta ha sigut un poc més llarga, els vídeos i tal, doncs demano disculpes, crec que era més complexa i hi havia un poc de contradicció entre si vos mostra ja el codi i per tant no explique tant. No sé, crec que les explicacions també són importants i ja us parlaré del projecte i tal, si no ho he fet ja. I res, si teniu qualsevol dubte, ho veiem a classe o m'escriviu i ho tractem de mirar també.